Contes clàssics. La intel·ligència i la sort. Temps era temps. El senyor Intel·ligència i el senyor Sort es van trobar en un camí rural. No va passar gaire estona que ja estaven embrancats en una vella discussió. El senyor Sort deia que era el més important dels dos. En canvi, el senyor Intel·ligència creia que ell era molt superior. El senyor Sort va dir que ja havia arribat l'hora de resoldre la qüestió. Veus aquell noi que llaura a la granja? Doncs l'utilitzarem per veure qui dels dos és més important. El senyor Sort va fer espetegar els dits tot mirant el noi de la granja que es deia Bànec. Just en aquell moment, l'arada d'en Bànec va tocar alguna cosa que hi havia sota terra. En Bànec va acabar per veure què era i va trobar una bosseta amb monedes d'or. Quina sort! El noi va arrencar a córrer per anar a comprar totes les coses que necessitava per la granja, però es va aturar. Sí, allò estaria molt bé, però l'or s'acabaria de seguida. Quin altrús en podia fer de l'or? El senyor Intel·ligència va riure. Era cert que la sort havia proporcionat l'or a en Bànec, però ara li tocava a la intel·ligència dir-hi la seva. El senyor Intel·ligència va fer espetegar els dits mirant en Bànec. El noi va fer un bot. Havia tingut una idea. Sempre havia volgut ser mestre jardiner, però mai havia tingut prou diners per aprendre'n. Ara sí que podia. En Bànec va explicar als seus pares els plans que tenia. Estaven contents de la seva sort i orgullosos de la idea que havia tingut. Així doncs, en Bànec se'n va anar cap al castell i els senyors Sort i Intel·ligència el van seguir. En Bànec es va fer aprenent del jardiner del rei i a mesura que ell li ensenyava coses, en Bànec en sabia més, i tot gràcies a la seva intel·ligència. Al cap de poc temps, en Bànec va arreglar tan bé el jardí que el rei i la princesa els va encantar i acostumaven a passejar-s'hi a peu o en carrossa. El jove Bànec es va enamorar de la princesa, però l'estimava en secret perquè no sabia com acostar-s'hi. Un matí el senyor Sort va pensar que tenia l'oportunitat de demostrar al senyor Intel·ligència que ell era el millor. Va fer espetegar els dits. De sobte, els renills salvatges d'un cavall van interrompre en Bànec que feinejava al jardí. Un carruatge fora de control va passar davant seu i a dins hi anava la princesa. En Bànec va agafar un cavall de l'estable, va cavalcar al costat del carruatge i va calmar l'altre cavall, que va anar frenant fins a aturar-se. La princesa va donar les gràcies a en Bànec pel seu coratge i tots dos van començar a xerrar. I amb això n'hi va haver prou perquè de seguida s'enamoressin. El senyor Sort va pensar que havia guanyat la partida. Gràcies a ell, en Bànec aniria a veure el rei per demanar-li la mà de la seva filla i segur que serien feliços per sempre més. Però el senyor Intel·ligència creia que no seria tan fàcil i no s'equivocava, perquè el rei no en va estar gens content. Un vulgar jardiner demanant la mà de la meva filla. I ara, quin ultratge! El rei va ordenar que tanquessin en Bànec a la presó per aquella impertinència. Van ficar el pobre Bànec en un carruatge i se'l van endur. El senyor Intel·ligència va mirar al senyor Sort i li va preguntar què faria ara. El senyor Sort ho sabia perfectament i va fer espetegar els dits. Tot d'una va saltar una roda del carruatge. El vehicle va volcar i es va obrir la porta. En Bànec va arrossegar-se a través de la porta oberta i es disposava a fugir. Però el senyor Intel·ligència hi va veure la seva gran oportunitat. Va fer espetegar els dits i va assenyalar en Bànec que, de cop, va decidir que no fugiria. Va tenir una idea més bona. Amb pas ferm i decidit va anar a trobar el rei. El monarca es va quedar de pedra en veure en Bànec. Si havia tingut l'oportunitat d'escapar-se, per què no ho havia fet? He tornat perquè estimo la vostra filla, majestat, i faria el que fos per passar la resta de la meva vida amb ella. El rei va quedar impressionat amb la determinació d'en Bànec i va comprendre que el jove estimava molt la seva filla i que ella el corresponia. També admirava la intel·ligència d'en Bànec perquè havia sabut com impressionar-lo. El rei va proclamar que en Bànec i la princesa es casarien. El casament va ser un esdeveniment gloriós i tot el regne va sortir a celebrar-ho. Els senyors Intel·ligència i Sort també es van colar a la cerimònia. És meravellós això que he fet. Tu? Tot això ha estat gràcies a mi només. I ja es van tornar a enganxar. El que els calia era una mica de sensatesa. Però on era? Ah, mita-la! També s'ho està passant la mar de bé a la festa. Si li haguessin preguntat, els hauria dit que en Bànec necessitava sort i intel·ligència i que totes dues coses són importants. Però la sensatesa, fidel al seu nom, era massa sensata per entrar en una discussió que no treia cap a res.